Isidre Grau es torna a calçar les sabates dels seus 10 anys per caminar pel territori d'una Cerdanyola del passat a la que mira amb tendresa, però sense nostàlgia. Qualsevol temps passat no és millor, però sí un patrimoni personal que algú al que li agrada la paraula exacta per comunicar-se millor amb el lector vol compartir a la manera del Fellini de Marc Ord. Aquest record sense nostàlgia impregna totes les pàgines de Primer Paisatge, un paisatge tan ambiental com humà desgranat en relats curts que acaben configurant una narració fabulada que funciona com una novel·la de ficció. Cerdanyola a l'obra d'Isidre Grau. Potser jo tenia aquella fascinació, doncs, no sé, per el García Márquez que havia escrit el Cien años de soledad, el Macondo, aquests espais literaris, i llavors em vaig pensar, bueno, a última hora pots escriure del que és més teu. Evidentment mai amb la idea de fer, diguem-li, història o crònica, diguem, realista. I llavors em vaig adequar, em vaig crear un espai que llavors el vaig anomenar Vinyes de Savall, i aleshores, clar, em vaig embolicar primer una primera novel·la ben de memòria, i després, com que hi vaig trobar un cert gust, llavors vaig fer Els colors de l'aigua, i com que encara em havia enganxat, resulta que en lloc d'una novel·la en van ser 5, per explicar tota la família i tal. I llavors és Vinyes de Savall, que és la meva manera de parlar de les transformacions de Cerdanyola, del Vallès. L'escriptor de Cerdanyola? Perquè em sembla que ningú que faci qualsevol forma de creació no pensa que escriu pels veïns ni per la gent que coneix. No escrius mai per cares que coneixes, per entendre'ns. Aleshores, doncs, escrivim i bé, evidentment, si els nostres amics coneguts ens llegeixen és fantàstic, però no podem pas pensar que només ens llegeixin la gent, no? I llavors, precisament en aquest llibre, Primer Paisatge, que és una cosa, tinc el detall, bé, com que no és una biografia, hi ha un jo, que és un jo narratiu que representa que és l'autor, però ni m'anomeno, ni anomeno circumstàncies familiars no gaires. Crec que l'únic topònim que poso és Canaletes, precisament. Però la paraula Cerdanyola només està aclarida a la contraportada perquè, evidentment, surt de la meva experiència dels meus 10 primers anys de viure a Cerdanyola. Record i ficció. Jo el ficciono. O sigui, a veure, jo no sé, després ara, quan buscava explicacions per parlar d'aquest llibre, el que se m'acut, no perquè tingui cap similitud d'estil, doncs com el que va fer el Fellini amb la Marc Ord, vull dir que senzillament ell va recordar la seva infància i va recordar una sèrie de personatges i va fabular. O sigui, precisament, jo penso que la mecànica és recordar i fabular, precisament per transformar, precisament perquè allò que escric valgui per qualsevol persona lectora. Una mirada al passat tendre, però sense nostàlgia. No, jo sóc rabiosament antinostàlgic en el sentit de qualsevol temps passat era millor, etc. Vull dir, no, perquè hi ha un sentit de mobilitat. O sigui, aquest sentit immobilista de tornar al passat, no. El que passa és que jo el passat el tinc com molt a dintre, que a vegades és bo, a vegades és dolent. El tinc a dintre en el sentit que és un patrimoni que el tinc. Hi havia uns beneficis d'una certa tranquil·litat, però quan hi penses, era opressiu, diguem-li. Passa que no teníem consciència perquè, evidentment, no existia res més que el que vèiem, però socialment era opressiu. El nivell d'individualitat, de llibertat que tots hem guanyat, és molt important i per mi és irreversible. El que passa que també estem pagant també algunes factures, no? Diguem que a vegades aquest excés d'anonimat, i quan dic això, vull dir, estic pensant també fins i tot en situacions dures a nivell local dels anys 60, vull dir que després, posteriorment, quan s'han repetit,
ja no passaven les coses iguals, no? Els càndols familiars, etc. No? Vull dir, coses que encara passaven fins a l'any 70, almenys a Cerdanyola, després, posteriorment, o sigui, el nivell de vida privada, vida pública, ha canviat totalment. Autor ja des de la infància, què ha estat d'aquelles novel·les dels 10 anys? Estan guardadetes i no sortiran mai. No, si jo vaig fer 5 novel·les així abans dels 14 anys, però vull dir, no, totalment... Bueno, era una pràctica, hi havia unes ganes d'expressar-se, no? I aleshores, sí, escrivia coses, llegia Walter Scott i em venien ganes de fer una novel·la històrica, és igual, vull dir, en tota innocència, vull dir, no? O llegies els Anne Grey i volies fer-ne una de l'Oest, ja està, tu. La paraula, mot essencial per Isidre Grau. Expressar-se i comunicar-se, no? Expressar, però a la vegada diem també el sentit de comunicació amb els altres, no? Cosa que a vegades hi ha gent, no? Jo ho respecto, vull dir que diuen, no, l'important és escriure, l'important és que tu et sentis bé, o sigui que tu, allò que es diu, que tu passis bé escrivint. Jo dic, a veure, que m'ho passi bé escrivint. Bé, no seria exactament la definició, no és que m'ho passi malament, però no seria en absolut perquè jo m'ho passo bomba escrivint, sinó que d'alguna manera tens molta tensió, perquè no trobes la manera o tal i qual. Per tant, exactament, no és. Jo no escric per passar-m'ho bé i després guardar-m'ho al calaix. Un enginyer químic amb passió per la literatura. El meu pare, que era pagès de tota la vida i amb molt amor per la terra i per tot el que sigui, el que tenia molt clar és que no volia que un fill seu, diguem, seguís aquell camí. Vull dir, i en aquell moment, amb una certa visió, dius, bueno, la indústria és el futur, no? Igual, en definitiva, t'encarriles a una carrera tècnica perquè era el pràctic, el sentit pràctic. A veure, que a mi m'agradava escriure i que a mi m'agradaven les lletres, les humanitats i tot això estava claríssim, però d'això a Cerdanyola, si hagués estat a Barcelona, probablement m'hagués anat a lletres a la universitat. Però a Cerdanyola pensàvem que vulguis fer guanyar-te la vida de lletres, vull dir, era impensable, no? Doncs l'any 75, o sigui, quan jo ja havia fet això, havies casat, tenies fills, estava com tot encarrilat, doncs llavors surt una mica aquesta reivindicació pendent, però bueno, reivindicació, bueno, ara és possible que jo em torni a plantejar d'una altra manera, però ja anant per, no com a la paraula hobby, és de les que jo tinc, bueno, prohibida, no, el meu hobby seria la fotografia, per exemple, no? O el cinema, o coses així, l'excursionisme, que també he practicat, però escriure mai ha sigut un hobby, no? Sinó una manera. I després, bé, en definitiva, vaig anar, a partir del 75, vaig començar a escriure novel·la, i etc. Llavors he anat fent un camí determinat. Vinyes de Savall. Doncs em vaig proposar treballar tots els mons que sortien de Can Benavent, d'una casa que no existeix, però que encara la podem retratar, i aleshores, doncs, d'alguna manera vaig recrear un món, partint d'una cosa, fent-ne una altra. Narració breu i llarga, conte i novel·la. Soc, en principi, de pensament, diguem-li, soc de novel·la. Hi ha mentalitats. I aleshores a mi les històries se m'allarguen i van creant uns arbres. El que passa que això també amb el temps també ho vas relativitzant, i llavors per això ara jo estic novel·les en marxa, però també he tornat més a la narració breu. Per això vaig publicar ara fa 2 anys el dia de l'incident, que eren històries que havia anat fent, i bum, dic, va, torno. Perquè cada vegada m'interessa més la concentració, això està clar. Professor Grau.
La meva conclusió és que no es perd el temps, sinó que humanament et canvia. I com a mínim la gent aprèn a llegir altres coses, no? Cosa que a vegades és bastant fumut, perquè molta gent que vol escriure no té ben agafat l'hàbit de llegir i vol passar directament a escriure. I aleshores ja ho entenen, però esclar, volen dedicar el temps a escriure. I això... La tècnica important, però insuficient. Aleshores, per tant, un talent hi ha d'existir. Després, evidentment, hi ha la formació de l'ofici, diguem-li, l'ofici. Aleshores, jo diria que, evidentment, si tens el talent vol dir que hi ha una veu singular que de seguida la notes. Quan ve a l'escola, alumnes, quan llegeixes el text que han fet, ja veus si aquella persona té unes possibilitats o en té unes altres. Llavors, el que és més freqüent és que es pugui aprendre a l'ofici, les tècniques, i que puguis fer un text ben escrit. Això sí que es pot ensenyar. El talent, doncs, l'has de treure si el tens, o l'has de modular, llavors has de saber els límits. Els premis i reconeixements. Evidentment, si guanyes serà per alguns motius, però no vol dir que ja estiguis al cim de res, perquè en literatura no s'està mai al cim de res. I aleshores, doncs, senzillament, evidentment, els premis ajuden. Vull dir, jo, doncs, això, a partir de l'any 79 o així, havia anat guanyant un o dos cada any, i anaves guanyant, i anaves fent coses, Clar, llavors, quan arriba el 85, que guanyo el Premi Sant Jordi, ja representa que la gent considera que has arribat a dalt de tot. Aquest a dalt de tot no existeix, senzillament. I no ho dic, senzillament és la realitat, Aleshores, evidentment que hi ha molta gent que recorda el Premi Sant Jordi, que fa gràcia, i a més sembla que la novel·la Els colors de l'aigua en si encara està considerada per bastanta gent com una de les novel·les importants del final del segle, etc. Fantàstic, vull dir, per mi també és una novel·la que me l'estimo molt, com altres, però que jo ara no la tornaria a escriure. O sigui,